Què és una festa major sense un pregó? Pot ser moltes coses, però en tot cas el pregó és el tret de sortida a la festa major. Però previ al pregó hi ha una cosa que no se n'escapa a cap festa major d'arreu de Catalunya, que és la d'una presència institucional molt marcada. Aquella presència institucional, per exemple, que dona les claus del poble, de la vila, de la ciutat, als Reis Mags de l'Orient. En aquest cas, també una persona que va estar, igual que segurament molts dels veïns i veïnes de Santa Coloma de Queralt, molt al peu del canó durant aquells dies de juliol i agost del 2021, plantant cara al foc i ajudant a tothom que ho necessités. I ara m'ho direu, qui és que ha de parlar a continuació? L'alcalde. Presentem o donem la benvinguda a l'il·lustríssim alcalde, a l'il·lustríssim senyor alcalde, que no li agrada gens, ja veieu quina cara ha desmenjat, en Ramon Mullerat. Endavant. Sí? Bona nit, gràcies, Clara. Bé, bona nit i benvinguts a l'inici oficial de la Festa Major. Com ja ha dit la Clara, em repetirem algunes coses de les que ha dit, però ja el tenia escrit. Presidenta del Consell Comarcal, alcaldesses, alcaldes, regidores, regidors, representants d'entitats, colomines i colomins, parents, amics en general. És un plaer poder anunciar que aquesta Festa Major no tindrem restriccions, no haurem de fer controls d'accessos, ni separar cadires, podrem ballar i compartir amb normalitat, ja siguin sardanes, ball clàssic, rock o reggaeton. També recuperem la rebequeta i deixem enrere les calors d'aquest estiu, que ha sigut terrible. No estan sent uns temps fàcils. Vivim anys complicats. Hem patit una pandèmia, un incendi que deia ella terrible tot just fa un any, una guerra a Europa amb milers de morts i desplaçats, una pujada generalitzada de preus, especialment de l'energia, una sequera important que està generant problemes de subministrament a molts pobles veïns, a les Piles, Forès, Serral, Passanant, l'Espluga, aquí a Santa Coloma hem de començar a tenir cura, que els pous ja també comencen a donar signes de debilitat. Les circumstàncies no són fàcils i des d'aquí m'agradaria mostrar el nostre suport a tots aquells que ho estan passant malament. No esteu sols i seguirem treballant per ajudar-nos, per ajudar a sortir-nos-en, tots junts, com a poble. És per això que des de l'Ajuntament treballem per donar resposta als reptes que tenim. Des del dia a dia, treballant per solucionar el tema de l'aigua, intentant limitar els preus de l'energia, ajudant els que més ho necessiten, però també treballant pel futur del poble. Com sabeu, ens va marcar el repte com a poble de tornar a ser 3.000, per assegurar-nos els serveis i el futur de tots. Quan es va marcar aquest repte eren 2.732 colomines i colomins. Avui podem dir que ja som 2.856. Ja som a mig camí. Hem de seguir treballant. Per això, entre altres coses, hem creat una borsa de cases buides. Si volem que vingui gent a viure a Santa Coloma, hi ha d'haver oferta. Tenim moltes cases buides i amb el temps es van deteriorant. També hi ha d'haver demanda. S'ha creat una campanya que es diu Viure a Santa Coloma, que ja està rebent moltes sol·licituds d'informació. I és que tots sabem que viure a Santa Coloma és un privilegi. Simplement ho hem d'explicar i casar l'oferta de cases que tenim amb aquesta demanda existent. I és que Santa Coloma hem estat, al llarg de la història, un poble que hem sabut sobreposar-nos a les dificultats i hem aprofitat les oportunitats. Anant enrere amb el temps, una oportunitat que vam saber aprofitar és el que es va oferir just ara, fa 800 anys, el rei Jaume I. Aquest abril passat va fer 800 anys que Jaume I va atorgar el privilegi de poder celebrar un mercat a la nostra vila. I mira si la vam aprofitar, que Santa Coloma ha tingut un mercat setmanal ininterromput des d'aleshores. Un mercat que encara avui tenim cada dilluns, faci fred, faci calor, i que volem aprofitar per reivindicar i celebrar aquest 800 aniversari. Celebrarem una sèrie d'actes relacionats amb aquest aniversari, per això aquest any el pregó el faran els paradistes més antics del mercat, la família Figueres d'Alcover. Sense desmereixer cap dels paradistes que han anat passant per la plaça. Un reconeixement també per tothom que ha passat, els roures, els anglès, que també fa una pila d'anys que ens serveixen. També, des d'aquí, unes paraules pel mossèn Francesc. Mossèn, ens deixes després d'11 anys de tasca a la Baixa Segarra. Molta sort a la teva nova destinació. També
un record pel senyor, Peter Balcells, que pels que no ho sabeu, ens ha deixat fa crec que uns 10 dies, i avui també es fa un reconeixement als amics de la Capelleta. Per acabar, agrair als convivatants la convivència a Santa Coloma. Agrair també la paciència als veïns més propers al Sarau, veïns d'aquí a la plaça del convent. I agrair a la brigada, com no, la seva tasca quan tothom està de festa. Colomines i colomins, bona festa major! Demanem, si us plau, que pugin a aquest escenari en Josep Maria Figueres Busquets, en Francesc Figueres Busquets, en Ventura Figueres Busquets i la Neus Figueres Roca, de Cal Figueres. Són per aquí? Sí, són per aquí. Bé, paradistes i fruiters, o fruiters i paradistes del Cuber, que cada dilluns us visiten amb els seus productes. I que bé, com deia abans l'alcalde, són els paradistes, sense desmereixer la resta, els paradistes que fa més anys que són aquí, en aquest mercat que celebra aquest any els 800 anys, i que sembla que només han fallat durant tots aquests segles un parell de vegades, però per causes majors. Això, ni pandèmies, ni guerres, ni res de res. Necessites parlar? Sí. Sí, a veure. Ah, no, perdona, que m'han dit que tu parlaves aquí? Sí. Però no tenim el micròfon. Un segon. Mig segon aquest. Ah, perfecte. Això és com si estiguéssim a casa, ja ho veieu. Ens falta un tamboret per allà. No, no li cal tamboret? Tamboret, ja el porto jo. No, no, vostè segui també. Ara no fa més falta que tinguem aquí un ensurt. Vigili que són freds. Necessitem un micròfon. El Josep... No, mira, ja ens ho arreglen. Saludem, i aquest fort aplaudiment, a la Neus Figueres Roca, que és la portaveu, diríem, d'aquest pregó del 2022. Sí? Molt bé. Bona nit, alcalde, autoritats, colomins i colomines. Gràcies per assistir a aquest acte tan representatiu de la Festa Major de Santa Coloma de Queralt. En primer lloc, voldríem donar les gràcies al consistori de Santa Coloma i especialment al seu alcalde, Ramon Mullerat, per haver-nos donat l'oportunitat de ser els pregoners de la Festa Major 2022. Per a la nostra família, és tot un honor i un orgull ostentar aquest títol, que recau anualment en una persona o col·lectiu reconegut del vostre poble. Però aquest any no ha estat així, sinó que recau en una família de forasters. Uns forasters en què el seu ADN ja és una mica colomí. I la veritat, ser avui aquí i veure tantes cares conegudes ens fa sentir com a casa. Nosaltres, pels que no ens coneixeu, som la família Figueres del Cuber, coneguts al nostre poble com a Cafiti. I avui us acompanyem una petita representació. El Josep Maria, el Cisco, el Ventura i jo mateixa, la Neus Figueres. Som la quarta i cinquena generació d'una família de pagesos, planteristes i comerciants, que fa més de 100 anys que visitem setmanalment el vostre poble per instal·lar-hi la nostra parada de fruita, verdura i planter, a la plaça Major, exactament davant de Cal Cacauero. Avui no és dilluns, sinó divendres. Avui no ens trobem a la plaça Major, sinó que ens trobem a la plaça de la Pau. Avui no us hem vingut a vendre res, sinó a donar-vos les gràcies i a posar en valor un d'aquells oficis històrics que ha perdurat al llarg del temps i que és tan necessari per l'essència d'un poble. Un d'aquells oficis que entre tots hem d'aconseguir mantenir viu i evitar que desaparegui. Com bé sabeu, fa 800 anys que el rei Jaume I va concedir a Santa Coloma de Queralt el privilegi reial de comptar amb un mercat setmanal. 800 anys es diuen ràpid, però en són molts, i és evident que les coses han canviat considerablement al llarg de tot aquest temps. Per exemple, el mitjà de transport. Hem passat d'anar amb la mula i el carro a desplaçar-nos amb vehicles motoritzats.
També t'ha enviat la unitat de pagament. Hem passat de pagar amb rals i pessetes fins a arribar a l'euro. El mètode de passatge, hem evolucionat de les balances convencionals fins a les balances de precisió digital. I qui se n'en recorda de les unces i les lliures? Per suposat, jo no. Jo sóc de l'època dels quilograms i la venda per unitats. Un altre clar exemple de l'evolució del mercat és com ha canviat la varietat de productes que es venen. Hem passat de les viandes fresques i exclusivament productes autòctons als nous productes arribats d'Amèrica, com la patata i el tomàquet, que a dia d'avui no ens imaginaríem una parada de verdures sense aquests productes. Però, tot i aquests canvis tan considerables, el mercat de Santa Coloma ha estat capaç de mantenir viva la seva essència, convertint-se en el punt de trobada de tots els colomins i colomines, però també de tots aquells veïns de municipis i pedanies propers, que durant tots aquests anys han considerat Santa Coloma de Queralt un punt de trobada. Veïns de Biure, de Pontils, Llorac, Albió, Rocafort de Queralt i, disculpeu, me'n descuido. Pobles que, tot i disposar d'una autonomia municipal, Santa Coloma ha estat per a tots ells la capital comercial de la Baixa Segarra. La paraula mercat ve del llatí mercatus i es refereix al lloc o a la forma de contacte entre persones que compren i venen. Però a què ens referim quan parlem del mercat de Santa Coloma de Queralt? El mercat de Santa Coloma és un espai de sociabilitat, on a banda de comprar i vendre, també s'intercanvien anècdotes, opinions, històries personals i emocions. Diguem-ne, un espai on es dialoga, es debat, es fa tertúlia i, per suposat, es fa safareig. I si em permeteu, de tot el que us acabo de dir, fer safareig és el que més adeptes té. El mercat és un punt de trobada de tots els colomins i colomines, però, com he dit abans, també ho és de tots aquells veïns dels pobles i pedanies del voltant de Santa Coloma, que aprofiten cada dilluns per poder relacionar-se entre ells. El mercat de Santa Coloma és un espai d'integració i cohesió social, ja que fomenta la interacció entre les diferents generacions i cultures del poble. El mercat és un dinamitzador de l'activitat econòmica local, donat que es complementa perfectament amb el comerç local, generant una interacció positiva entre nosaltres i les botigues del poble. És sinònim de tracte proper i personalitzat, un tracte basat en la confiança entre el comerciant i el consumidor. I aquest serveix per posar cara als productes i saber la seva procedència i les seves qualitats. Bàsicament, els venedors som els encarregats d'explicar el que s'anomena la seva traçabilitat. I ja us dic jo que amb això portem molt d'avantatge. Ni l'Amazon ens fa competència. Però el mercat també és un atractiu turístic. És un element identificatiu més del que disposa Santa Coloma. En èpoques de vacances, d'estiu, Nadal o Setmana Santa, els dilluns els visitants augmenten considerablement, gràcies a aquest pol d'atracció. El mercat és producte de proximitat, de temporada i de qualitat. La gran majoria dels productes que es venen al mercat de Santa Coloma estan produïts pels propis venedors o conreats a Catalunya, fet que ajuda a l'economia circular del nostre país. El mercat és el cor, és el batec de Santa Coloma, allà on hi ha vida cada dilluns. En definitiva, el mercat de Santa Coloma, com veieu, no és només un indret d'intercanvi econòmic, sinó un veritable centre dinamitzador de socialització i també de cultura i tradició. I és que 100 anys donen per molt. I la nostra família podria explicar una infinitat d'històries i anècdotes des de que vam començar a vendre en aquesta plaça tan emblemàtica. La gran majoria d'elles són anècdotes excepcionals que ens fan somriure quan les expliquem entre nosaltres o les compartim amb els nostres clients. Però és evident que en alguna ocasió també hem viscut moments molt complicats. Heu de pensar que un dels principals problemes que tenim els comerciants del mercat
és el transport i la distància que ens separa del nostre lloc d'origen al nostre lloc de treball. En aquest cas, d'Alcover a Santa Coloma de Querol. Des de casa nostra tenim més de 44 quilòmetres de distància. 44 quilòmetres que han canviat molt la seva fisonomia al llarg de tots aquests anys. Des que el meu rebesavi pujava amb el carro i la mula per una carretera estreta i pagant el peatge de l'època a l'entrar a la Conca de Barberà, fins a dia d'avui que pugem amb furgoneta i un camió per una carretera molt més ampla i en molt més bon estat, així tot, encara hi ha algun punt que deix molt a desitjar. Això ha fet que al llarg de tots aquests anys hagin patit més d'un ensurt, que malauradament en alguna ocasió ha acabat en tragèdia. Accidents que ens explicava la meva padrina Maria amb els ulls plorosos perquè sempre els tinguéssim presents i anéssim amb tots els sentits per la carretera. El transport no és l'únic element que ens fa respecte als paradistes, sinó que tenim un altre fenomen que ens acompanya a tot arreu on anem. És l'encarregat que tinguem un bon mercat o un mercat no tan bo. Com ja us podeu imaginar, aquest és la meteorologia. Sabeu aquella dita que diu carrers mullats, calaixos eixuts? Doncs això és ben verídic. Quan plou, els mercats acostumen a estar morts, la gent no passeja i, evidentment, compra molt poc. Tot i així, aquí al vostre poble no és del tot real aquesta dita, ja que Santa Coloma teniu una de les places porxades més boniques de Catalunya. Uns porxos que ens han salvat els dies de pluja o mal temps. Per tant, a Santa Coloma ens atrevim a canviar la dita perquè la gent quan plogui no es quedi a casa. Carrers mullats, porxos eixuts. Ja ho sabeu, quan plou al mercat de Santa Coloma, la plaça segueix estant ben viva. Però avui no estem aquí per parlar només de les penes i dificultats que van lligades amb el nostre ofici, sinó per a poder compartir amb tots vosaltres els millors moments, aquells que sempre recordarem i que per més anys que passin, sempre els portarem amb nosaltres. La nostra família, després de tants anys de pujar a Santa Coloma, ha tingut la sort de conèixer molta gent i amb molta d'ella hem aconseguit teixir una amistat més enllà del mercat. Colomins i colomines que sempre ens han obert les portes de casa seva, per si hem necessitat qualsevol cosa. Els dies de molta calor apareixen amb ampolles d'aigua a la parada. I quan fa fred ens ofereixen cafès calents. I fins i tot dies de pluja ens donen aixopluc per a poder recuperar-nos de la humitat. Com podeu comprovar, això va molt més enllà que una simple relació entre venedor i comprador. Aquesta és una relació basada en la confiança de generació rere generació, en la generositat i en l'amistat que només s'aconsegueix amb el tracte proper i amb un cor immens, com el vostre. I avui voldríem tenir un reconeixement molt especial, sobretot per a aquelles persones amb les que també hem tingut l'oportunitat de creuar-nos en aquest camí d'una manera més directa i intensa. Aquelles persones que desinteressadament, en reiterades ocasions, ens han ajudat a fer possible la nostra feina. Per això, avui, volem tenir un record molt especial per a una de les persones que ja no és entre nosaltres i que més ens hem estimat, el Cisco del Portalet, que fins als últims anys de la seva vida va ajudar-nos a muntar i desmuntar la parada. Però no només això. Amb ell vam compartir esmorzars a Cal Genaro, dinars al Colomí i moltes estones de sobretaula. Una d'aquelles persones que ens deixen una important petjada i que s'acaben convertint en família. I avui, com no podia ser d'altra manera, també el tenim present. I és que la generositat que ens ha ofert no es paga amb cap diner del món, sinó amb quilos i quilos d'agraïments cap a vosaltres. Com el Ramon, que a dia d'avui ens dona un cop de mà cada dilluns. Avui també és un bon moment per aturar-nos uns instants i mirar enrere, per agrair a tots els nostres familiars que al llarg de la història han posat el seu granet de sorra perquè avui dia seguim mantenint viu aquest ofici tan sacrificat. Per tant, deixeu-me fer una menció especial
el padrí Josep Maria, la padrina Maria, la tieta Montserrat, el tiet Joan, el meu germà Robert i els cosins. Gràcies a ells i elles, avui també som aquí. Ara, després d'aquest moment més personal, us voldria demanar que per un dia ens acompanyeu al mercat, al vostre mercat, al mercat de Santa Coloma de Queralt. Avui és un dilluns de ple hivern. Són les 4 del matí i sona el despertador. Mare meva, com costa aturar-lo! Soc conscient que ens espera un dia llarg però gratificant. Poso un peu a terra i el primer que faig és per mirar per la finestra quin temps fa. Agafo roba d'abric, ja que per molt bon temps que faci el cuer, a Santa Coloma fa un fred que pela. El meu pare em ve a buscar amb la furgoneta. Els meus tiets, Sisko i Pep, ja s'esperen al magatzem i tots junts, un darrere l'altre, enfilem cap a la carretera de Montblanc. Ens esperen 45 minuts de viatge. Parlem de la família, del tros, dels preus i moltes altres coses. Fins que et gires i et dones que estàs fent un monòleg, perquè el meu pare està fent una becaina. I és que la son ens acompanya tot el recorregut. Arribem a Santa Coloma, aparquem el camió i la furgoneta a la plaça i anem a entrar amb calor al bar Montserrat o la Segarra. Allà ja hi ha els nostres companys, els altres comerciants, i durant 10 minutets intentem arreglar el món. Com que no ho aconseguim, ens toca anar a muntar la parada. Allà hi trobem el Ramon. Una horeta després ja comencen a arribar els primers clients, principalment els pagesos més grans i que tenen l'agenda més apretada. Ara ja comencen a arribar els primers clients de la fruita i la verdura. La Rosario té el rècord Guinness d'arribar la primera a la parada. Ja l'esperem. Sabem que darrere d'ella comença un mercat trepidant. Després de 5 horetes venent, on ens han visitat la Sisqueta, la Pepita, la Nuri, el Joan, la Montse, la Maria i tots els clients habituals fins a arribar a l'últim que tanca el mercat. I un agradable dia a la parada. Una vegada que acabem de vendre, comencem a repartir totes les comandes per les cases d'aquelles persones que no l'han pogut prendre. I cap a les 2 del migdia comencem a recollir. Les nostres forces comencen a defallir. Però quan veiem els de la brigada que entren per la plaça, hem de prémer l'accelerador i començar a carregar. I amb tot dalt dels vehicles comença el nostre camí de tornada. Deixem Santa Coloma per tornar al Cuber. I ara ja us puc ben assegurar que per més que parli no hi ha ningú que m'escolti. El que us acabo d'explicar és el resum del nostre viatge d'un dilluns normal, al mercat de Santa Coloma. Però avui és molt diferent. És el primer cop que ens hem desplaçat fins aquí amb les mans buides, sense intenció de vendre res, però sí d'oferir el millor de nosaltres. I estarem eternament agraïts per l'oportunitat que avui ens heu otorgat, ser els pregoners de la vostra festa major. De ben segur que aquest viatge de tornada al Cuber és un dels més especials que recordarem al llarg de la nostra vida. Moltes gràcies a tots i totes, llarga vida al mercat i molt bona festa major. Thank you.